és un sistema de control de les infraccions d'estacionament. Això és una càmera que va situada en el cotxe patrulla i que, tal com el cotxe patrulla circula, doncs és capaç de detectar, filmar, fotografiar la infracció i lligar-la amb un sistema informàtic de que ja directament es puguin passar totes aquelles dades d'aquella infracció que s'ha vist, doncs, i fer la corresponent denúncia. Això que funciona a diverses capitals, doncs evidentment no funciona de manera arbitrària. És a dir, aquest cotxe no patrulla per tots els carrers de la ciutat 24 hores al dia, sinó que a partir d'aquells punts que ens puguin generar inquietud des del punt de vista de les infraccions que es fan, per exemple, una via principal on durant una franja horària hi ha molt volum de trànsit, doncs un vehicle que es pari en carril de circulació causa una pertorbació important a la fluïdesa del trànsit. Doncs justament en aquella via principal i a la franja horària de major conflictivitat serà quan el patrulla voltarà i podrà denunciar aquestes infraccions. La idea que tenim és de, lògicament, publicitar aquelles vies i aquelles hores i aquell tipus d'infraccions que ens preocupen. Per exemple, un altre tipus d'infracció, les parades del bus. Les parades del bus han d'estar lliures per tal que quan vingui el bus pugui apropar-se, carregar i descarregar les persones amb seguretat per les persones que pugen i baixen i sense entorpir la fluïdesa del trànsit. Tothom qui para amb una parada de bus és un moment que va fer una gestió a la botiga, però tot sovint quan arriba el bus es troba aquest espai ocupat. Doncs definirem quins són aquests espais, quines són aquestes hores on el cotxe aquest doncs, farà una bona feina. De tal manera que l'objectiu és mirar de no fer cap denúncia, si és possible, perquè com tothom coneixerà quins espais, quin tipus d'infraccions i a quines hores, doncs justament el que pretenem és que la gent eviti aquelles infraccions i que millori la fluïdesa i l'aspecte, per exemple, del vial que ens atreveix el nucli antic, no? Que de vegades hi ha vehicles que també fan aturades indegudes i que realment molesten bastant en els vianants.